esperes, avui en fas 37, també seràs pare, això sí que és un bon regalet, mare, estàs fent gran, la bellesa ja et ronda en ve alta, però tranquil, encara ets jove, encara estàs en la onda. Ah, Carles Pérez, lo que se da no se quita, tu estàs en la onda, però un dia diràs Rebequita. Llavors serà un gran dia, un dia dels bons, un gran dia perquè donis de menjar els coloms. Oh, fa poc podies punxar totes les discoteques, la tajaves de nit i l'endemà botifarra amb seques. Però ara les ressaques es compliquen i molt, aviat quan punxi serà per mirar-te el colesterol. Oh, no, no, ah, tranquil, el teu esperit encara és jove. Per molt que passi el temps, la vida no s'estova. 37 espelmes, caldrà un extintor per apagar-les. Però avui és el dia per dir-te felicitats, Carles. Gràcies, molt bé. Oh, quina emoció. Quina emoció de debò. Moltes gràcies, moltes gràcies. Gràcies, Lil. Gràcies, Lil. Moltes gràcies, m'ha fet molta il·lusió. I més venint de tu, que ets un tio que admiro, respecto, i el teu últim disc m'encanta. Vull dir que... Soc un tio jove. Escolta, moltes gràcies. Sí, no, això m'ha quedat clar. La joventut amb mi. Sí, bueno... que sí, tranquil. Vale, vale. És una actitud, la joventut. Però no diguis, però no diguis què passa, tronco. No, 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 no. Intentaré no anar de jove. Què passa, tronco? No anar de jove. Moltes, moltes gràcies. Suéter. Per cert, m'ha agradat molt aquest regal.